en la igualtat real doncs es tracta d'això, no? A vegades sobre el paper parlem de no discriminació, d'avançar en la igualtat formal, però la capacitat d'inserció laboral és un element clau per l'autonomia i per aquesta igualtat real, no? I creiem que aquest és un projecte doncs, que cal continuar reforçant